tècnics. Llavors ens estem connectant una mica més tard de les 7, però sembla que està tot solucionat. Vale, aquí tenim l'Àngels. Vale, ho hem aconseguit, ho hem aconseguit. Bueno, avui sabíem que tots els estells en contra nostra, les bruixes, els bruixots i tot el que hi havia, Sí, estava dient que hi ha hagut com... Hola, Ignasi. Ens hem unit una mica més tard perquè hem estat intentant, però hi havia problemes tècnics. Problemes de la pandèmia, de fer aquest tipus d'esdeveniments en línia. Algú que no vol que presenti el meu poemari. Però ho hem aconseguit, ho hem aconseguit. Sí, llavors... per fi, la cosina Àngels. Bueno, si el problema estava a nivell mundial, no sé si també això pot causar que la gent es pugui connectar. Fem l'esdeveniment, ho gravem i després això estarà disponible també en altres xarxes, potser al YouTube o potser aquí a l'Instagram o on sigui. Bueno, què farem? Esperem que no estigui i que puguem acabar com a mínim. Sí, creuem els dits. Sí. Doncs això, volia presentar a l'Àngels Almazán, que està aquí avui per parlar del seu llibre, del seu poemari nou. L'Àngels és una escriptora que va néixer a Terrassa i viu a Igualeda des d'aquest any. Compagina els números de la seva feina amb la seva passió per l'escriptura i últimament també amb l'escultura. És una lectora nata, sempre li ha agradat la literatura, fins al punt que la primera vegada que va poder demanar un regal va regalar llibres, va demanar llibres, no? I encara avui els guardes, tinc entès. I des de petita escrivia poesia, té guardades i publicades algunes d'elles d'aquella època, i va començar a publicar les xarxes l'any 2010, quan va publicar el seu primer llibre. El seu primer llibre el va publicar el 2016. Llavors, ara recentment ha publicat L'art de la poesia, aquest poemari més recent, i està aquí per presentar-lo. No sé si m'he deixat alguna cosa. Benvingut. Benvinguda, Àngels, i gràcies per venir aquesta tarda i esperem que esbrinar una mica més d'aquesta obra que ens presentaràs avui. Com estàs? Estàs bé? Bé, nerviosa, perquè com que no ens podíem connectar, estava amb els nervis. Sí, bueno, mira, encara sort que ho hem pogut tirar endavant. Doncs et faré algunes preguntes i també si la nostra audiència vol també fer alguna pregunta pot anar escrivint aquí al xat i després farem un cop d'ull. I al final d'aquestes preguntes li demanarem també a l'Àngels que llegeixi un parell o 3 de les seves poesies com a mostra i per escoltar el so i saber com sona. Per llegir-les, perquè jo recitar no soc una recitadora, però bé, en fi, molt bé. Doncs podríem començar per la teva passió per l'escriptura. Què et va empènyer a començar a escriure? Doncs, a veure, sempre he escrit, Us dic una sorpreseta perquè he buscat, he rebuscat i mireu, això és una llibreta de fa molts anys amb poemes que escrivia, que clar, no els llegiré ara perquè hi ha un munt dels que jo escrivia quan era petita. I he regirat per aquí perquè, com que em vaig traslladar des de fa poc aquí a Igualada, jo tota la vida a Sant Boi, però ara estic a Igualada, doncs no sé on tinc les coses, no? I aquí he rebuscat i he trobat la llibreta. Bé, he escrit sempre de joveneta aquestes coses que feies, no? Com quan no podies parlar o explicar alguna cosa que semblava que era massa personal, doncs escric. I aquesta és una d'aquelles llibretes que jo feia, no? I a publicar així a nivell de cara al públic, a l'exterior i no tema diari, per dir-ho d'alguna manera, doncs quan van començar a sortir xarxes socials, vaig començar a escriure petits contes, relats, alguna poesia a diferents xarxes socials. I bé, van començar a agradar i li vaig agafar més el gustillo de fer-lo més en sèrio, no?
i fins al dia d'avui. Ara ja ho faig molt més en sèrio, ara ja ho he pres com una segona professió. De fet, és la que m'agrada a mi realment. I bueno, aquí estem, amb el meu poemari. Molt bé. Això ho podem veure. I aquesta passió per l'escriptura ha sigut sempre per la poesia o també has escrit prosa? Sí, la poesia diguem que és el primer que jo vaig començar a escriure de jovenet. Però sempre també m'han agradat els contes i els relats i bueno, ara faig una mica de tot, perquè escric poesia, tinc publicada novel·la, tinc publicada relats, tinc publicat contes infantils, fins i tot un llibre de relats eròtics. I m'agrada provar una mica de tot. O sigui, no estic encasillada només en una cosa, però diguem que la poesia sempre està. Jo tinc una narrativa una mica poètica també, que és no com massa i a la gent que no li agrada la poesia, doncs m'ho han dit, aquí sembla que estàs recitant. Bueno, és que és inevitable. Sí, ho puc confirmar perquè he llegit una de les teves novel·les, no? I té aquest... Bueno, està molt bé, no? Té aquest tipus d'escriptura que està molt bé i molt poetitzada. I em podries dir quantes obres tens publicades ara mateix? Fins al dia d'avui, 14. Aquest llibre ja són 14. No són... Bueno, aquest és molt gran, aquests són 200 pàgines, però no tots són totxos, hi ha de totes les coses, no? Tinc 2 novel·les, una en castellà i una en català, diferents poemaris, també en català i castellà, i llibres de relats i contes infantils també. Bueno, una mica de tot, no? Està bé, està bona varietat. Ara preguntaré sobre aquest poemari en concret, que és aquest llibre que ens has mostrat i que ens presentaràs avui. Em podries dir com va sorgir la idea de fer aquest poemari? Bé, va sorgir en el moment que em vaig crear el perfil d'Instagram. Instagram és una finestra oberta al món que fa veure molts racons i l'art en concret et dona peu a arribar fins a l'estudi dels artistes, no? I en molts casos veure com estan elaborant una obra. Jo, que soc un cul inquiet, tinc moltes curiositats, no? Poder veure com un artista està pintant o com està creant una obra de fang o de marbre o de fusta, per mi m'apassiona, no? M'agrada molt. Jo no soc una entesa en art, però m'agrada molt, el gaudeixo molt. I en el moment que vaig crear-me el perfil d'Instagram vaig començar a seguir un munt d'artistes, no? I segons quines obres m'inspiraven coses i havia escrit coses sense pensar primer en el llibre. Però quan ja portava moltes coses escrites vaig pensar, i per què no fas, si això t'agrada tant, per què no ho lligues, no? I per què no fas aquell poemari dedicat a l'art, que és una passió que m'agrada molt i m'omple molt, a més, em fa tenir molts sentiments, no? I bueno, fins al dia d'avui. Molt bé. Coneixies llavors algun d'aquests artistes que vas veure per Instagram, els coneixies personalment o tots van ser noves descobertes a través d'aquesta xarxa? He conegut alguns que, millor dit, coneixo alguns dels que han participat, per exemple, en el meu llibre, però la majoria no. La majoria els he conegut a través d'Instagram. De fet, totes que tinc publicades fotografies o he contactat amb ells directament o he xerrat, alguns els he conegut personalment i altres no he pogut contactar definitivament amb ells perquè o bé no m'han contestat o bé perquè tinc artistes al recull de poesies, en aquest recull hi ha artistes de tot arreu, del Japó, de França, d'Itàlia, d'Hispanoamèrica, de Rússia, d'un munt de llocs, no? I per sort he pogut contactar amb molts d'ells i molts d'ells m'han cedit la seva imatge per poder fer poemari, però no a tots. Estan il·lustrats aquests poemes, llavors. Ens pots mostrar, ja que tenies el llibre imprès, no sé si pots ensenyar-nos com... Serem per la portada
La portada és una pintura d'una pintora amiga, la Judit Gangolets, que és una pintora catalana que m'encanta, té una pintura molt personal, no, ella, i és una que també té una poesia, després us la llegiré. Per exemple, també està una altra poesia que us llegiré és el Joan Tuset, que també és un altre artista català, que és aquesta, per exemple. I va acompanyada de la imatge... El poemari està fet a color i això és una escultura d'un altre artista, del Martí Lagares. Aquest no el coneixo personalment, però hem parlat més d'una vegada. I, per exemple, aquesta altra pintura, no sé si la veieu, és molt personal, té un estil molt personal, és l'August Vilella, que és un pintor que també és català, però que està vivint a Madrid. I em fa molta il·lusió perquè tots ells han col·laborat i m'han cedit la seva imatge per poder publicar en el llibre. Vas utilitzar algun criteri a l'hora de triar les obres? Que m'agradés. Bueno, està bé, és un bon criteri, és un bon criteri. La pintura o l'obra en concret m'ha cridat l'atenció, o sigui, jo ja seguia aquests artistes perquè ja m'agradaven i d'alguna manera el vincle de tot el poemari és que són o pintures o escultures o dibuixos, que també hi ha dibuix, o aquarel·les, que m'ha agradat a mi. Les coses de senzill. M'ha cridat l'atenció aquesta pintura o moltes pintures d'un artista, com pot ser la Judit o aquests que t'he nombrat, i he escollit una o més d'una, perquè de fet hi ha més d'una obra de cada artista de poemari. I amb aquestes obres he fet el que m'ha inspirat en aquell moment aquella obra. No he fet una poesia i després he buscat la imatge. He trobat la imatge i arrel d'aquesta imatge he escrit la poesia. El que m'ha inspirat en aquell moment. Que pot ser molt complicat o molt senzill. No és res preparat, vaja. I a l'hora de publicar, què has triat? Autopublicació, editorial i per què? Bé, de fet, tots els meus llibres són autopublicació. Aquesta està publicada per una editorial, però que l'editorial m'hagi vingut a buscar a mi, sinó que l'he buscada jo. Tenia molt clar també que aquest llibre el volia fer amb editorial, igual que quan vaig publicar la novel·la Bruixa també volia que tingués un nom de l'editorial perquè d'alguna manera això dona nom al llibre, encara que el contingut és el mateix, tant si estigués en una editorial com no, però en el món literari es veu així. Si tu no publiques per una editorial, doncs sembla que no ets ningú, encara que la teva obra agradi moltíssim. Doncs una altra pregunta que tinc per tu és, era sobre la feina que hi ha al darrere d'aquest poemari. Has parlat de la feina de seleccionar les obres, després d'escriure, òbviament, la poesia. Quanta feina hi ha al darrere d'un poemari com aquest, de 200 pàgines, que abans l'has definit com a totxo, no? Mira, sí. Quanta feina hi ha al darrere? Aquest llibre té més d'un any i mig de feina. Mentre estàs escrivint és divertit perquè estàs fent el que t'agrada, estàs veient art, en aquest cas, estàs escrivint el que t'inspira l'obra, però clar, després hi ha tota una feina que ja no és tan agradable, però que s'ha de fer, i com contactar amb els artistes, aconseguir que et deixin l'obra, buscar editorial. Després, quan tu ho portes a una editorial, sembla que les editorials ho fan tot. Doncs no ho fan tot. Jo pràcticament he fet tota la maquetació, tota la preparació de l'obra, de com la volia, i una vegada jo he fet tota aquesta feina, doncs l'editorial corregeix, però bàsicament l'obra surt com tu volies. Jo he escollit l'obra de la portada, la persona que m'ha fet el pròleg, que és la Judit Gangolets, i li agraeixo a ella molt, i vaig demanar jo, no li va demanar cap altre. Hi ha tota una feina
que en aquest cas, en aquest llibre, doncs, ha estat un any i mig llarg fins que ha sortit fins que l'he tingut a les mans. Bueno, i què vindrà a continuació? En quant a promoció o esdeveniments, què tens programat o què tens pensat? Doncs, bueno, la situació que tenim no és fàcil. Ja, de fet, Sant Jordi ja, de cara a la novel·la Bruixa, no he fet cap presentació, cap. Perquè tot es va una mica ajuntar tot. Ho haurem d'arreglar, això, per diferit. Tot en contra i, bueno, ara estem connectats, una mica més i no ho fem. I ara el meu interès és fer presentacions. Ja estan els llibres, per exemple, a Igualada ja tenen aquest llibre, a l'Art de la Poesia i La meva bruixa, que li tinc molt de carinyo, que és aquest aquí. Ja tenen a la biblioteca d'aquí d'Igualada, a Sant Boi no, els tinc a Sant Boi, que també tenen la resta dels meus llibres. I, bueno, m'explica una mica què fas, a què te dediques i fer promoció a nivell personal del teu llibre. I esperant que a Sant Jordi es pugui fer alguna coseta, si no de Barcelona, perquè diuen que només seran les editorials i 4 escriptors més famosos, doncs a veure si aquí a Igualada o a Sant Boi es pot fer alguna cosa i mirar de promocionar una miqueta els llibres. Sí. Si algú volgués aconseguir aquest poemari, has parlat de la biblioteca d'Igualada i tal, però si algú el volgués comprar, on el podrien trobar? Bueno, està a Amazon, el llibre el poden comprar a Amazon, però també me'l poden demanar a mi directament si volen i jo els hi envio amb una dedicatòria sense cap problema. De fet, ja tots els que s'han venut, bueno, tots els que s'han venut no, perquè hi ha gent que el demana a Amazon. Però jo ja us dic que fins a acabar existències el tinc amb una oferta, perquè com podeu veure, no, és que s'ha de dir tot. És un llibre que és un llibre car, perquè està il·lustrat i perquè és un llibre que pesa, no per posar sota la pata de cap taula, I, bueno, jo ho vaig escriure a les xarxes que si algú estava interessat, ara tenia rebaixat fins a acabar existències i bueno, m'ho poden demanar per Instagram, per Facebook o per qualsevol xarxa social m'ho poden demanar si volen. Doncs aprofitem... He pensat crear un mail per a aquestes coses, però la veritat és que encara no l'he creat. Per una cosa o una altra encara no l'he creat. Bueno, però et poden trobar des de les xarxes, com has dit, no? L'Instagram o on sigui, i llavors ja contactar-te per missatge. Al Facebook també estic, si em busquen pel meu nom, els hi sortirà totes les xarxes socials. I has esmentat també l'Amazon com un lloc on es pot trobar. Podria demanar si existeix també en format d'e-book, en format electrònic, o és només imprès? Aquest en concret només està imprès. La resta de llibres que tinc sí que estan en e-book, en format e-book. Aquest en concret no, perquè en principi no hem decidit fer-ho d'aquesta manera. És un llibre que crec que és per tenir-lo a les mans i perquè a més hi ha molts detallets. Jo poso un parell de notes, un parell d'escrits al principi i al final del llibre en el que els explico i convido als lectors que els agradi l'art a seguir tota aquesta llista d'artistes que han col·laborat i alguns no, però també els anomeno perquè jo m'he inspirat amb ells i aquest llibre de moment en e-book no està. La resta de llibres sí, les meves novel·les, els meus relats, tots estan en e-book. Vale. Bueno, has dit que de moment no, què pot ser que en el futur sí o no tens pensat de... Pensat. Ara de moment no estic gaire convençuda de que surti en e-book, No, si m'ho demanen i ho penso, ara mateix no. Vale, sí, és només una pregunta, no? Entenc que, a més, a l'e-book, per exemple, ara quan has esmentat lo de les imatges,
no es perdria el color per començar i això ja tindria un impacte en el que vols, en el llibre. I també has esmentat que escrius en dues llengües. Has dit que tenies novel·les en castellà, en català. Aquest poemari és en català. Què et va fer decidir fer-lo en català en lloc d'en castellà, en aquest cas? Doncs la veritat és que no penso mai si escriuré en una llengua o en una altra. Les coses neixen d'una manera o bé en català o en castellà. Ara, per exemple, ja t'ho avanço, tinc dos projectes futurs. Un és una altra novel·la, que ja l'he començada, la tinc una mica aturada perquè ara estic enmig d'un curs i m'ocupa moltes hores, i una sèrie de relats juvenils, infantils juvenils, que, per exemple, la novel·la ha nascut en castellà i els relats aquests que et dic en català. No ho penso, surten d'aquesta manera, no? El que sí que t'avanço ja és que espero aquest any poder, que de fet ja està traduïda, la novel·la Bruixa sí que sortirà en castellà. Espero no trigar gaires mesos, però ja està traduïda al castellà i la publicaré en castellà, perquè aquesta vull que arribi en castellà. Són aquestes coses de les sentiments, no? La vull compartir. És en exclusiva per al Nick, ara mateix, que ens ha fet arribar aquesta notícia. Bruixa, castellà, molt aviat. Manteniu-vos atents. Sí. No sé quan trigaré, 4 o 5 mesos, no en tinc idea, però sortirà en castellà. I ara que esmentes traduccions, t'agradaria traduir també l'art de la poesia al castellà o és un poemari que és en català i que es mantindrà en català? La poesia no m'agrada traduir-la. La poesia penso que en el moment que neix tu fas servir unes paraules que potser si les tradueixes ja no tenen el mateix, ja no és el mateix context, ja no tenen ni el mateix so ni el mateix sentit, no és una cosa que m'agradi traduir. De fet, alguna vegada m'han demanat traduir-me aquesta poesia i m'ha costat moltíssim, moltíssim, moltíssim. Si surten en castellà, surten en castellà, i si surten en català. Sí, molt bé. I en aquest cas ha sigut en català i és l'art de la poesia, no? És el que tenim avui. Abans d'acabar, no sé si tindries algun consell per nous escriptors, escriptores, poetes, que tot just comencen ara. Que els voldries dir alguna cosa, un missatge per ells, per elles? Bé, en principi jo l'únic consell que els diria és que no tinguin por. Jo vaig tenir por al principi de publicar perquè penses a qui li agradarà que tu puguis escriure, no? No ho saps mai a qui li agradarà que escrius. Segurament hi haurà gent a la que li agradi i hi haurà gent a la que no, això segur. Però que no tinguin por. Si els agrada escriure, que es llancin i que provin i que és un món molt bonic, molt apassionant i tu mateix descobreixes coses de tu mateix. Perquè no pensis que puguis crear segons quines... Jo quan estava escrivint Bruixa no pensava que tingués aquesta imaginació per segons quines coses. Quan llegeixes la novel·la d'un altre, penses, ostres, i com s'ha imaginat això, no? Jo almenys ho analitzo una miqueta, no? Com ha arribat a aquest punt? Ostres, quina canya, no?, que s'ha imaginat aquestes coses, no?, i tal. I després, quan veus que tu també saps fer aquestes coses, doncs és molt satisfactori. Molt bé. Doncs gràcies pel teu consell. Ens agradaria, com he dit al principi, escoltar algunes d'aquestes poesies, si no et fa res, llegir-les per la nostra audiència. I també li volia demanar al públic, a l'audiència, que si té alguna pregunta més, que també ens la vagi deixant aquí a comentaris i que hi farem un cop d'ull ara al final, un cop hagis fet la lectura. Doncs, endavant. Molt bé. Us llegiré d'aquests mateixos artistes que us he mostrat abans, la que acompanya la pintura de Joan Tusset, el quadre també es titula El petó. El títol el vaig copiar de l'artista. Ja com em surt, perquè jo recito d'aquella manera. Esperem que surti bé. Anem a veure. I diu així.
envoltada, embruixada, colpida. La suavitat en cops se'n crida. El desig de tenir-te, viure, gaudir-te. Tancar els ulls i sentir-te. Oblidar els somnis i gaudir el moment, els nostres secrets, les ganes reprimides, la teva pell, la teva carícia, els teus anells, les nostres vides. Un petó infinit, un amor de vida, unes ganes lliures, una crida. Un petó d'amor, un instant per tots dos, els teus llavis, el teu somriure, les teves mans, la teva carícia. Bueno, no sé com ho he fet. Intento que surti bé, no sé si us ha agradat. Ara us llegiré la poesia que em va inspirar la pintura de la Judith Angolins, que és la que ja us dic que està a la portada del meu poemari. Es titula Art. I a més, una curiositat és que la pintura són tota una sèrie de lletres, que són lletres tipus impremta, i es pot llegir la paraula art en aquesta pintura. I per això em va agradar tant i a més em vaig agafar el títol de l'obra. I diu: dites 1000 paraules, escrites 1000 més, sentides la resta, trobades i buscades amb sentiment, dites amb cura, dites sense més, pensades de vegades, trencades al paper, dites i sentides, dites i dibuixades, dites del no-res. I deixo una mica més llarga, que és... espera, que us havia marcat 4 perquè eren curtetes. Aquesta que inspirada per a la pintura de l'August Vilella, que he titulat jo Por i curiositat per la pintura, i diu així: si surto voldré veure el món que m'envolta. Aquí estic a casa, em sento bé. El món és complicat i el fem més encara. És tan fàcil quedar-se aquí quiet, tranquil. És tan fàcil no córrer perills. Potser m'arriscaré i potser et sortiré. Qui sap si fora em sentiré millor. Només sé que si no provo, no ho sabré. I ja us llegeixo l'última. Aquesta és més llargueta. I aquesta, que veieu, és una cara. A mi em va representar una cara d'una persona gran, i la vas titular El paisatge de la vida. És una escultura, perdó, que estava mirant la imatge, és una escultura, no? Vale. Una escultura de fang. I diu, el paisatge de la vida, la vas titular. I diu, el paisatge em deia que la vida passa, que els dies s'acurten... Perdoneu, començo. El paisatge em deia que la vida passa, que els dies s'acurten i la nit arriba aviat. El paisatge, aquesta fotografia dels racons viscuts, amaga tants i tants indrets en els quals m'havia perdut. Mirava i sentia la verdor de les fulles reflectida als meus ulls, l'olor de les estacions impregnada a la meva pell, la frescor de la vida quan passava un dia rere un altre perill. Respirava a fons i trobava en aquesta flaire que omplia els meus pulmons cansats l'escletxa del que va ser ja no és, però també el que em resta. Omplir-me de paisatge sempre fa agafar ganes de perdre'm novament, de recórrer els corriols, els camins foscos, escalar les crestes i culminar un cim, un de més. Com gaudiria si pogués, si ho sentís, si ho visqués. I això, desitjo que us hagi agradat. Són unes quantes de les poesies que omplen el llibre i que aquestes escultures, pintures, dibuixos em van inspirar en el seu moment i que desitjo compartir amb tots vosaltres. T'hem d'agrair moltíssim tenir l'autora d'aquesta poesia llegint-les ella mateixa. És tot un luxe i moltes gràcies per fer això avui, també afegir això a l'entrevista. Puc dir que veig molts aplaudiments entre els comentaris. Vull dir que ha agradat i cors. Veig que apareixen cors per aquí. Fa molta Veig que tenim una pregunta de l'Ignasi. L'Ignasi ens pregunta si has triat obres... Bueno, ens diu, has triat obres que t'agraden, deies. Per què no has triat cap obra universal? Per què no has triat obres conegudes així més universalment? Bueno, hi ha algunes obres conegudes. Per exemple, hi ha La dona i l'ocell de Joan Miró,
Hi ha la sardana, que hi ha l'escultura de la sardana que hi ha a la muntanya de Montjuïc. A veure, que faci memòria. Hi ha algunes escultures o obres que són universals, almenys des del meu punt de vista. Clar, no sé si la sardana a nivell universal hi ha gent que pugui saber què és, no? Però la sardana, tant el ball com l'escultura, per mi sí que ho són, no? Hi ha alguna més, de famosa, però ara mateix no t'ho sabria dir, però aquestes dues, per exemple, sí que recordo que les he fet servir. I en aquest cas, què has fet? Fotos tu mateixa, per exemple, d'aquestes escultures i per afegir-les al llibre? Bueno, la sort que tenim és que les xarxes també et donen opcions. Hi ha, per exemple, Google té tota una sèrie de fotografies que es diu que són lliures de drets d'autor i les que no he aconseguit del mateix autor, doncs m'he dedicat a buscar fotografies d'aquest tipus, no? Lliures de drets. Molt bé. Doncs em sembla que no tenim més preguntes, estic veient, però no hi ha més preguntes. Doncs amb això llavors acomiadem aquesta entrevista, aquesta presentació avui. Des del RICAT desitgem que molta sort amb aquest llibre, amb l'art de la poesia, aquest poemari que l'audiència pot trobar, com has dit, a través de contacte directe amb tu, si volen aquesta oferta especial, o a través de l'Amazon també, un llibre a color en format imprès i d'unes 200 pàgines que està disponible a l'Amazon o en contacte amb tu. Moltes gràcies, Àngels. Ara a una llibreria també, però com m'he canviat de casa, he tingut una mica de merder personal perquè tot una muda em fa una bogeria. Doncs també buscaré alguna llibreria per tenir-lo en una llibreria, però encara he de fer la feina. Bé, tot arribarà, no? Doncs moltes gràcies per al teu temps avui i per presentar-nos i llegir-nos la teva poesia i ens veurem aviat. Moltes gràcies. Passa un bon vespre, Àngels. Igualment, moltes gràcies i gràcies al Novincat i a tu, que estàs a l'altra banda del mar per l'entrevista. Molts petons. Fins aviat. Adéu. Fins aviat. Adéu a tots. Gràcies per venir.